La Play sense internet? Ja, per això. Jo si hagués una Play sense internet, que estan Partit amb molta lluita al centre del camp, ocasions potser les hem ficat nosaltres, sobretot a la primera part. El que passa és que no hem tingut sort de cara a porteria. El porter de l'Atlètic Valls ha fet intervencions molt bones. I bé, a part d'aquesta lluita, a la segona part, amb el tema del gol en pròpia porta, que hauria sigut millor poder guanyar marcant nosaltres i per això hem tingut oportunitats, pals i demés, el que passa que no ha pogut ser, però jo crec que sota el meu punt de vista, que som justos guanyadors, no? Per descomptat, clar que sí, és important. El que passa és que no ens hem d'oblidar que no hem fet res encara, ni l'Atlètic de Valls ni nosaltres. Són 3 partits, està molt bé, guanyar tot, tenir tots els punts al sac, però queda molta lliga i hi ha molts equips que encara han de dir molt. Però si fóssim a l'abril, març, abril, te diria, carai, Déu-n'hi-do, són importants sempre, són 3 punts, però amb aquestes alçades de la Lliga, després de 3 jornades, no podem dir que siguin ni molt més definitius, ni lluita per les primeres places, perquè encara queda molt. És un equip que hem canviat tàcticament detalls de la temporada passada, hem incorporat algun jugador nou, o jugadors que ja són de la casa, no, evidentment som Made in Conca, això ja... I és un estil de joc més associatiu encara i més agressiu en atac. El que passa és que això obliga moltes vegades tenir conceptes defensius molt clars des de dalt, no? Ja no només a nivell de línia de mitjos i de defensa. Però és un joc que encara li queda evolucionar i encara hem de millorar molt. Tenim jugadors que aterren per primera vegada a la tercera catalana, hem de tenir paciència amb ells i hem d'anar ajustant, però encara és aviat per dir que ja tenim el bloc compacte fet i demés. S'ha de millorar. La valoració del partit, la primera part s'ha vist un Montblanc superior, no els hem pogut parar al mig del camp, hem tingut més ocasions ells, nosaltres ens ha costat molt arribar a porteria, no hem tingut el control a la primera part i bàsicament és això, no hem sapigut parar el seu atac i això ens ha creat problemes defensius. Hem estat quasi tota la primera part jugant a camp propi, ens precipitàvem molt al camp rival, una miqueta no és la intenció. A la segona part hem corregit alguna coseta al mig del camp i hem aconseguit fer-nos amb el domini de la pilota i justament quan teníem el domini semblava que tiràvem endavant i fèiem el partit nostre perquè el Montblanc començava a anar darrere, doncs ens hem trobat amb l'expulsió i clar, només canvia tot, el sistema, els jugadors, la ment i per més et trobes amb el gol en pròpia porteria, que ostres, encara xafa una miqueta més els plans, però em quedo amb que hem competit i te'n vas de casa d'un rival directe amb un 1-0 i donant la cara.
Arribar a porteria amb claretat, perquè no les hem tingut, no hem sapigut o no hem trobat els espais. Montblanc defensa molt bé, defensa amb 4 persones que no es mouen quasi del darrere, i això fa que costi molt trobar els forats. Bueno, a partir d'aquí, clar, el que et dic, hem tingut el control del partit durant 20 minuts, no més. La resta, clar, si no tens el control del partit és molt difícil arribar a porteria rival i això ho ha complicat tot una miqueta. Però bueno, el que torno a repetir, hem donat la cara defensivament, hem treballat molt, l'equip està desgastat perquè s'ho ha deixat tot i ens quedem amb això, queda molt. Només portem 3 jornades i no res, portem 2 partits guanyats, un perdut per 1-0 i no passa res.